amigues, amics, simples coneguts, fins i tot pot per qualcú que no conec. Bé, primer vols conèixer a tots. Bon vespre. Aquí en teniu, darrere el taulell de Can Padilla, tant si fos un casiner, en aquest lloc venerable i entranyable, un dels escassos espais on a seient de Cat de Pedra li és permès de trobar-se i de demanar fil i arreglar el món. I aquí som, vosaltres i jo, per petició expressa de l'autor del llibre que anem a presentar, ja que aquest, l'autor, és una persona que va sobrar